L'humà està darrere del Chicho? Oh, o darrere del Chicho. Tu què penses, Chicho? Que estic darrere o darrere? A este fenomen fonètic se'l nomena metàtesi. D'acord? La metàtesi és la inversió de dos sons en una mateixa paraula, en ocasions d'un so. En general, d'acord, a esta classe de fenòmens se'ls diu metaplasmes. De metaplasmes n'hi ha molts. Avui veurem la metàtesi. I paraules com, per exemple, darrere, inicialment eren així, però la D i la R s'han invertit, de manera que hi ha molta gent que diu radere. I després, esta D intervocàlica ha caigut, que és un altre dels fenòmens. I llavors, per exemple, a valencià diem raere. Altres metàtesis són aigua, on la I i la U s'han invertit, i molta gent diu auia. O, per exemple, vine cap ací, on la C i la P s'han invertit, i diem vine pacací. O, per exemple, una altra metàtesi, oliva, òvila. O, per exemple, padrí, pradí. Cal dir que les metàtesis no són normatives, d'acord? Hi ha una primera forma que sí que ho és i les altres no. Tanmateix, òvila, òliva, sí que són normatives les dos. I també viuda, vídua, d'acord? Però en principi s'ha triat la forma primera i després hem fet de metatesis. En altres llengües passa igual, com per exemple en castellà, murciélago, murciégalo. En realitat, la paraula original era murciégalo. El que passa és que es va produir una metàtesi murciélago i la RAE va donar com a normativa, és a dir, primera murciélago, tot i ser la metàtesi de l'altra. I, per exemple, en altres llengües també ocorre, com per exemple en basc, on diem ukitu o ikutu. És menester remarcar que una cosa correcta, d'acord, és tot allò que diem en la nostra llengua. Tot allò que dius està bé, és correcte. Una altra cosa és que no siga normativa, d'acord? Que fem una metàtesi en la nostra llengua vol dir que hi ha hagut un canvi intern, i els canvis interns són correctes, estan bé. El que no és correcte és, per exemple, la contaminació lingüística. És a dir, que si en castellà queso es diu queso, tu digues ques, perquè en realitat és formatge. Això és incorrecte, de la mateixa manera que en castellà dir tupperware no està bé, es diu fiambrera, d'acord? Per tant, els canvis interns de la pròpia llengua que no han tingut influència de cap altra, és a dir, contaminació lingüística, són correctes. Una altra cosa és que no siguin normatius. Llavors, el diccionari normatiu ens redirigirà cap a la forma normativa o va a la forma normativa, d'acord? Tots aquests canvis que hem creat nosaltres mateixos hem de valorar-los, perquè és la nostra diversitat. Així que res, si teniu cap altre dubte o no, ja en parlarem d'altres mecanismes fonètics. Vinga, fins una altra.